Pep Tomeu, bon dia. Bon dia. Com estàs? Molt bé. Estic molt content de retrobar-te. Aquest senyor que ens acompanya és en Tomeu Pastor, un savi historiador i expert en tots els temes que fan relació a Maria. Tomeu, abans he dit que Roqueta arribava fins en el carrer Major. Això és veritat o no? Sí, sí, efectivament. Roqueta arribava fins en Son Canet i en el carrer Major. I, per tant, era una superfície molt grossa, va arribar a tenir unes 650 quarterades. Déu-n'hi-do, això m'ho has de contar més a poc. Aquestes cases que s'abaven aquí, això és Roqueta. Efectivament. Això que que podem anar al tocaró amb les mans. Allà. Mira, Felip, aquí tenim la façana de les cases de Roqueta. Quina meravella. Són dos portals, la capella i el celler a l'altre costat. Sí, sí, sí. Aquí tenim tres etapes constructives de les cases de Roqueta. Sí, sí. És a dir, la gòtica, el segle XVII, amb la capella i el celler, sí, i el neoclàssic del segle XVIII. Això és fantàstic. Tomeu, però anem per pas. Roqueta, de on ve aquest nom? Bueno, aquí no mos acabem de posar d'acord. Pot venir de Castell Petit, Roca Petita, sí, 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 o d'un llinatge català. I els orígens de la possessió de Roqueta quins són? On mos han de remuntar? Bueno, aquí s'han trobat restes talaiòtiques i restes romanes. I després hi ha, diguem-ne, un moment molt important, que és l'època musulmana. I llavors, després del segle XIII, aquí ja se té constància... Sí, a partir del segle XIII, aquest redal va tocar a l'escompte d'Empúries, i posteriorment ja se va convertir en una cavalleria, en el segle XIV, el rei Sanç va concedir la cavalleria de jurisdicció menor a Roqueta, que tenia una sèrie de drets, sí, sí, tasc, sí, sí, cobra tasca, delma, etc. Sí, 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 sí. I en el segle posterior, el segle XV, és molt important, perquè en el segle XV en Font compra Roqueta. De què vivia Roqueta, bueno, Roqueta en aquesta època? Aquesta època hauríem de distingir l'època medieval de l'època del segle XVIII. L'època medieval, aquí sobretot, eren cereals i ramaderia, ovina. És a dir, la llana, la importància que tenia la llana, sí, sí, a Mallorca d'aquesta època. I ja a partir del segle XVII és molt important el vi, igual que del segle XVIII, sí, sí, que és quan s'introdueixen els del Brull, introduiran una sèrie de conreus, com l'ametler, són els que construiran la capella, que sí, ja hi havia una capella anterior, però sí, és que l'ampliaran i faran una gran capella, sí, sí, i el celler. Ah. Els dies del Brull són uns mecenes per Maria. Sí, sí, és sí, dir, sí, no sí, només fan obra aquí, sinó que inclús ajuden a construir, a vestir l'església de Maria. De manera que no poden deslligar la història de Maria en Roqueta. Sense cap dubte. Ve-se quasi... De Roqueta, a part de donar molta feina a la gent, s'ha de tenir en compte una cosa molt important. És a dir, en el segle XVII, Santa Margalida té una gran emigració cap a la vall de Gallinera, a Alacant. I aleshores de Maria no surt cap ni un. No tenim constància de gent que se n'anés de Maria. Sí, i sí, això és degut als dos, que aquí els senyors, tant de Roqueta com de Son Roig, Son Prat, etc., donaven feina a la gent. En canvi, a Santa Margalida, que estava Son Mas a l'Espanta de Formiguera, era un absolutisme total, aleshores no donava... el manco la població no estava massa content amb ell i va tenir que partir. Sí. Com més ha influït en el poble Roqueta? Bueno, Roqueta, els propietaris de Roqueta del segle XVIII, que eren els germans del Brull, Josep i Antoni del Brull, aleshores varen ser d'alguna manera els grans promulgadors de la independència de Maria. Pendent. Sí, sí, sí. En 1812 tindrem, arrel de la Constitució de Càdiz, la primera independència, després tornem una altra vegada en l'absolutisme d'en Ferran Setó, tornem una altra vegada a Santa Margalida, en 1820-23, en la Triena Liberal, tornem a ser independents, i definitivament tindrem la independència ja l'any 1836. Tomeu, m'has parlat de la gran reforma que hi va haver en el segle XVIII. Jo m'agradaria que m'ho explicassis una mica més en deteniment. Sí, sí, si vols entrar en la clastra i t'ho explico. Serà... Entrarem a través del portal neoclàssic, sí, que és, de qualque manera, és que mos indica la reestructuració de les cases de Roqueta. Serà un veritable privilegi passar per aquest portal. Molt bé. Tomeu, ara hem passat pel portal forà. Exactament, sí, sí, pel portal forà del segle XVIII. Del segle XVIII. Bé, aquí és molt important, dins aquesta clastra, la reforma que se fa de les escales, que per donar aquesta amplitud
d'alguna manera en aquesta clastra, que és relativament petita, sí. Aleshores fan aquestes escales en vertical, sí. Que donen una amplitud a tot el conjunt. Sí, sí, sí. A més, el més important per Joves del Brull és que van obrir les cases de possessió a l'explotació. A tota la part de darrere varen fer escales i varen fer terrades i varen fer la muntanya russa, etc. Des d'on, d'alguna manera, se podia contemplar totes les seves terres. Quan va començar el declivi de Roqueta? Bueno, el declivi comença com han vengut el declivi a tota la possessió de Mallorca. És a dir, a partir de la segona meitat del segle XIX, sobretot a partir de l'any 1880, sí. És quan Roqueta, d'alguna manera, comença a establir-se. Perquè pensa tu que Roqueta era un conjunt de possessions. Ho diu aquella famosa glosa... La mort de dir. De sa font i son fogueró, sort d'en Marçal i Roqueta, són ni ell i sa torreta, i són suau a la dreta, tots són del mateix senyor. Era immens. Exactament. I a més, varen començar com se va començar totes les possessions, establint el que estava més en lluny. I a 1904, un capellà de Maria, don Bartomeu Jordà, i un secretari, en Gaspar Perelló, aleshores varen comprar tota aquesta propietat. Roqueta, per almenys. Que ja només era les cases de la possessió. No, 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 les cases i quasi prop de 100 quarterades. Tomeu, realment tot és espectacular, però tu destacaries algun element arquitectònic una mica curiós d'aquí? Sí, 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 hi ha un element que el tenim a la part de darrere, a les cases dels senyors, que és un escussat. Un escussat, un lloc comú. Un lloc comú. Que té una forma ovalada, és una obra preciosa arquitectònicament, per això és molt interessant i potser seria única a Mallorca, que té dos, diguem-ne, forats, un per la gent infantil o per nens i un altre per la gent gran. Bé, i Felip, a part, tenim aquí la capella, que és una de les peces importants de la possessió. Sí. Que és una arquitectura del segle XVII que val la pena visitar. Ja m'agradaria molt veure-la, Tomeu. Bueno, idò, vinga, anem a veure-la. I podem anar? Perfecte. Ah, no, som-hi. Això és la capella de Roqueta. Què té de peculiar aquesta capella de Roqueta? Aquesta capella, el que és interessant és la seva estructura. I, a més d'aquests dos elements que tenim aquí, el retaule original de l'època, del segle XVII, i aquesta Mare de Déu també, que podria ser entre el XVII i el XVIII, segons alguns interessos. Té a la part central la Mare de Déu oferint el Rosari a Sant Domingo i a Santa Catalina de Siena, i en dues bandes, a cada banda, tenim Santa Margalida, que representa la senyora de Roqueta, Margalida de Font de Roqueta, i Sant Francesc, Francesc del Brull. És a dir, aquesta capella, el que és interessant és que al segle XVII ja se va obrir un portal a l'exterior. I això indica, evidentment, que molta gent del poble venia a missa aquí. I actualment hi ve la gent de Maria aquí a veure-la o no? Bueno, jo crec que Roqueta encara segueix sent una possessió una mica desconeguda dins Maria. Quasi la coneixem més, la gent major de quan venia a fer feina aquí, que la gent jove d'ara. Tomeu, això serà fins que veuran aquest programa de Web Com Anam dedicat a Roqueta. Te vull dir que ha estat un veritable goig poder parlar amb tu durant tanta d'estona i que podríem parlar hores i hores, perquè has demostrat que sí, que ets un veritable savi. I nosaltres tornarem d'aquí una estona, després de veure un parell de reportatges, i coneixerem els actuals amos i senyors de Roqueta, dos germans que viuen de manera apassionada aquí, a la possessió. No vos ho perdeu.